Hola xiquets i xiquetes, com esteu? Espero que superbé. Mireu, esta setmana el repte del cicle és dels contes i el dimecres nos toca la manualitat i el conte és d'algun d'estos ocells. Este és el lloc. Nos toca el conte de la caputxeta vermella i anem a fer la manualitat del llop. Jo les he fet primer i ara vos explicaré com es fan pas a pas. Mireu, tenim per una part aquesta manualitat, que és la del llop en un tub de paper, més facileta de fer, i per l'altra banda tenim una d'un calcetí que fa molta risa, que és el llop titella de calcetí. Són els dos superfàcils de fer. Necessiteu, per una banda, pintures, rotuladors, la fulla que la teniu en els adjunts, que és esta fulleta. Després, una fulla on podeu dibuixar. Pintures de vi per a pintar el tub. Si teniu bé en casa, si no, no fa falta, agafeu rotuladors o ceres blanetes, el que tingueu per casa. I també, mireu, una pistoleta d'estes de silicona, que segur que teniu per casa. Primer vaig a començar a explicar la manualitat del llop. És superfàcil. Agarrem el tub, este d'ací, i el primer que tenim que fer és pintar el tub de color marró o gris. Jo el vaig pintar marró. Per fer el marró és superfàcil. Mireu, agafem pintura roja, pintura groga i blava. Un truquet, perquè a molta gent el marró no s'ís, Mireu, és ficar un poquet de blau, un poquet de blau, però sé que este costa, un poquet de blau, blau i l'últim rosa. I que no cau. Ara caigut. I ara ho barregem tot. I mireu, és un marró perfecte, superxulo. En este marró el que teniu que fer és molt espaiet, anar pintant el tub. Quan tinguem això fet, sols vos queda acolorir la fulla esta, retallar-la i després en pegament ho peguem com ho he pegat jo. Així el cabell, la cua, i jo com tenia aquestes pipetes, l'he feta de braço. Veu? Superfacilita. Ja tenim una titella de llop. I després l'altra és també molt fàcil i és de buscar un calcetí que tinguem per casa però que no gastem. Uno que la mamà l'hagi perdut per ahí o s'ha quedat tragat per la llavadora, el que siga. Agafem el calcetí, se'l fiquem en la mà, mirem que podria ser la part, esta és la boca, i entonces a la part de dalt és on hi ha que col·locar els ulls i les orelletes i així els quisalets. Jo el que he fet, ho he fet supercassola. Ho he dibuixat en un paper, mireu, els dos ulls, les orelles i els quisalets. Ho podeu fer vosaltres també, és molt fàcil de dibuixar. I quan ho tingueu pintadet i retallat, sols vos queda agafar la pistola de silicona i pim, espaiet, anar col·locant els ulls, les orelletes, els quisalets i finalment jo tenia una boleta, però cada un si no la tens pots agafar un troço de paper roget o pintar paper roget, enrotllar-ho i fer el nasset. I ja teniu les dues manualitats de llop. Són molt fàcils. També podeu jugar, quan teniu la manualitat ja de llop feta, podeu fer una altra titelleta de la caputxeta, o de l'àvia, o la de la seva mamà, i així podeu jugar i fer el conte i interpretar-lo. Aquesta ha sigut la manualitat d'avui, espero que vos hagi agradat molt i molt de gràcies.